Contes no aptes. En moments determinats, la vida ens proporciona històries inimaginables que moltes vegades ens creen confusió, perquè és la mateixa ment qui viatja pel desconcert de la realitat. Els petits relats d'en Joan Portales naveguen per aquest mar d'ambigüitat a la recerca d'una pròpia identitat. On és la dualitat entre la realitat i la ficció? Quina part de la incertesa cerca la precisió del destí? Quin desconcert ens apropa a la claredat? Contes no aptes. Infinitesimal, de Joan Portales. Grimpava pels penya-segats, s'enfangava en els pantans, s'esgarrinxava entre els matolls, no tenia aturador. La seva brúixola interna la guiava en la cerca d'herbes remeieres sense treva. La cercava tant si plovia com si nevava, tant de dia com de nit. Era la brúixola que Déu Nostre Senyor li havia implantat al cor, el que la portava fins al lloc exacte on creixien. Una veu interior li deia: segueix, tomba, gira, endarrere, endavant. Puja, baixa, atura't, ajupta. Aquí la tens. Aquesta cura els leprosos, aquella dona cames als invàlids, l'altra ulls als cecs, orelles als sords. La jove Brígida Verges vivia sola, en una cova humida i fresca de la Conca de Barberà. No tenia pare ni mare, però no es considerava òrfena. No els havia conegut i els que fossin la van abandonar en un bosquet quan tenia 3 mesos. Sortosament era primavera avançada i no ple hivern. La pobra criatura es va veure obligada a xuclar arrels per sobreviure. En un principi les anava arrossegant de 4 potes, fins que va complir 2 anys. Així va viure, com una salvatge, fins al dia que n'acomplí 18 i se li va aparèixer Déu, que la il·luminà. A partir d'aquell moment va esdevenir santa sense saber-ho, i cada dia de la setmana, cada minut de la seva vida, el consagrà al bé dels altres. Cada dia, com cada dia, en arribar al cau, masegada, bruta i descabellada, omplia d'aigua un cossi de fang, n'introduïa una sola gota d'aigua beneïda de la pica de l'ermita de Sant Agustí de Mont-roig i en sortia neta, immaculada, gairebé transparent. Abans de fer un mos d'espàrrecs silvestres, l'únic sòlid que ingeria, desava les herbes en sengles lleixes on hi havia escrita la destinació de cadascuna. Sords, cecs, malalts d'ànima, paralítics. Cada dimarts, una munió de malalts, de les classes baixes en especial, envoltava la gruta i pregava amb devoció fins que apareixia la Brígida Verges i els donava la benvinguda. Tot seguit, la Brígida els feia entrar d'un en un. Res els preguntava, tan sols els guaitava els ulls i exclamava amb dolça veu: pau i amor. Pau i amor, contestava el malalt o la malalta. Acte seguit, ungia el malalt o la malalta amb una dissolució infinitesimal composta per una gota d'infusió d'herba acabada de collir i una altra d'aigua beneïda, i el malalt o la malalta quedaven definitivament guarits. En acabar amb el darrer, la Brígida sortia i es trobava amb la munió de malalts i malaltes guarits esperant-la en un silenci celestial per tal d'obtenir la benedicció. La Brígida tornava a mirar plàcidament a cadascun i cadascuna dels guarits i, en acabat, ajuntava les mans i les alçava en direcció al cel
i en abaixar-les, amb els braços oberts de bat a bat, proferia: «Estimeu-vos els uns als altres». «Al·leluia, al·leluia», contestaven els malalts i les malaltes. La taverna Quatre Toms, una rònega masia encreuada entre els camins de la contrada, era plena de gent, fum i crits. Freqüentada principalment per carreters i gent de classe social baixa, era força popular, de tal manera que també altres dames i cavallers de classe superior solien fer aturar els seus carruatges per tal de fer un mos entre la població pobra, tot contemplant com aixecaven el porró. I vet aquí que un dia, un dels pobres clients, en Jaume Boter, ànima en pena i solitari, va parar esment a una conversa que es disputava en la taula del costat en sentir de boca d'un carreter malcarat. «La Brígida és una bruixa». Això és el que li va semblar escoltar. En realitat el que havien dit era: «La Brígida té una brúixola». Escurat d'armilla com anava, li van faltar cames per anar a trobar l'inquisidor i denunciar-la. En sortia amb 12 florins d'or i la consciència d'haver fet el que calia. 2 hores més tard, Santa Brúixola era arrossegada al calabós i per la nit, repetidament violada pels salvatges carcellers en una orgia de vi, vici i desfici, mentre ella murmurava amb fervor: «Pau i amor». L'endemà, la plaça Major de Tarragona era plena de gom a gom. La gernació es dividia en 2 bàndols. Els pobres d'esperit xisclaven: «Bruixa! Bruixa!» I els guarits udolaven: «Santa! Santa!» Un silenci de murmuris es produïa en ser conduïda, tranquil·la, al bell mig de la pira. L'inquisidor major fou l'encarregat de prendre-hi foc amb la torxa, i no va ser fins que se li acostaren les flames que Santa Brúixola pronuncià: «Estimeu-vos els uns als altres». Tot seguit, el foc es convertia en gel, els botxins en estàtues de sal, la Brígida ascendia al cel i durant les 24 hores següents, tota la humanitat es va estimar. Brígida Verges fou santificada pel papa Lleó XI com a Santa Brúixola de Barberà el 4 de gener de 1616, 3 segles després de pujar al cel. El gremi de la indústria homeopàtica celebra la festa de la seva patrona el 14 de setembre, dia del naixement de la Brígida Verges, l'any 1348. Els brúixols i les brúixoles celebren el seu sant el 3 de febrer, dia de la seva ascensió, l'any 1368.